Bé, bon dia de nou. Ara són les 10 i 55 minuts del matí. És dimecres, per tant, saludem a Miquel Castelló. Bon dia. Bon dia, moltes Gràcies per gràcies. acompanyar-nos una setmana més. En primer lloc, voldríem parlar de l'homenatge que es va fer este cap de setmana a Mariano Gil, exalcalde de Roquetes durant 24 anys. Un homenatge sorpresa que Mariano Gil no s'esperava i que va omplir d'amics i amigues. Ara veiem imatges d'este homenatge, va omplir de gent el casal de la Ravaleta, el casal de la Raval de Crist. Sí, realment un acte molt bonic, que molt emotiu, que crec que Mariano mereixia de fa anys i que, bueno, al final el que queda és que a ell li va agradar moltíssim, va veure sobrepassat per la quantitat d'emocions que va tindre ocasió de veure, de tindre amics des de l'època del seminari, persones que havien treballat en ell en l'època més revolucionària, podem dir, on va contribuir a crear el sindicat USTEC a les comarques tarragonines, la presència del fill d'un històric també de l'esquerra, com Albert Favà, que a més ens va delectar en una cançó de Raimon, jo vinc d'un silenci, en fi, que ens va posar la pell de gallina a tothom. En definitiva, un acte molt bonic que d'alguna manera, bueno, ens va permetre donar-li les gràcies per tants d'anys de dedicació als demés. Mariano té grandíssimes virtuts, però hi ha una que és absolutament innegable, inqüestionable per a ningú. És una persona que sempre ha buscat fer alguna cosa més d'allò que en cada moment podia fer per les persones que l'envoltaven. I des d'aquesta perspectiva, doncs, tots aquells que el vam acompanyar i alguns d'ells com jo, que hem estat tants anys al costat seu, doncs, una sensació de felicitat molt gran. Creus que s'ha reivindicat prou la seva figura com a alcalde i el seu llegat com a alcalde transformado d'aquelles roquetes que sortia de la dictadura? Sens dubte no, vull dir, sens dubte no. De fet, jo crec que encara tenia molt més sentit aquest acte de diumenge, aprofitant el seu 80è aniversari, pel fet de que la manera, quan ell va decidir no continuar presentant-se com a cap de llista dels socialistes a Roquetes, i em va donar d'alguna manera el testimoni per a que a partir d'aquell moment encapçalés jo la llista, s'ha produït una situació política tensa, per a molts incomprensible encara a hores d'ara, però a més jo penso que va repercutir també sobre aquell sentiment o aquella sensació que a nivell de poble hi havia de que Mariano no havia sortit de la manera que es mereixia després de tants anys de treball i tants anys de transformació, perquè la Roquetes de l'any 83, quan ell arriba per primer cop a l'alcaldia, no tenia absolutament res que veure en la que deixa 24 anys després, però vull dir transformació en tots els aspectes, no? Roquetes és una ciutat que creixia molt poc, que es voltava sempre, no arribava mai als 6.000 habitants, però a més tenia un pla general d'ordenació que li impedia créixer, no tenia cap equipament, no tenia biblioteca, no tenia pavelló, no tenia casals, no tenia pràcticament cap equipament, i tot això a base de molt d'esforç, perquè no hem d'oblidar que d'aquells 24 anys que ell va estar com a alcalde, molts d'ells van coincidir en l'època convergent a la Generalitat, i que els ajuntaments com el nostre, on no hi havia un govern convergent, teníem moltes dificultats per accedir a equipaments que teníem tota la lògica i el nombre d'habitants per atendre'ls, per exemple el pavelló, que vam ser moltes vegades ignorats en la nostra voluntat de tindre'l i en la nostra necessitat també de tindre un equipament esportiu com aquest, gràcies a bueno, gràcies, ho dic entre cometes, a una manera de visualitzar l'administració d'una manera molt partidista. Bé, jo crec en fi, que l'obra de Mariano allí està, no és ara hora de parlar-ne, però sí, efectivament, jo crec que mereixia haver sigut reconegut, fins i tot des del punt de vista institucional, molt millor del que s'ha fet.
Tocava parlar avui de Mariano Gil, més després d'aquest homenatge que li heu fet a Roquetes. Parlant de memòria, la llei de memòria democràtica ja és una realitat i ja hem vist una de les primeres expressions ha sigut l'exhumació dels restes de Queipo de Llano que estaven a la Basílica de la Macarena de Sevilla, una situació que molts consideraven anòmala, no?, després de tants anys de democràcia. Absolutament anòmala. De fet, és anormal que després de més de 40 anys de democràcia encara no haguéssim fet, encara no haguéssim tingut la capacitat d'aprovar una llei en un ampli consens, que tampoc no s'ha produït al final, de reconeixement d'allò que va passar i allò que des del punt de vista democràtic voldríem que no passés mai més, no? En un moment encara on hi ha centenars de milers de persones víctimes del franquisme que les seves famílies no han pogut accedir a les seves despulles per apropar-les a casa seva, no? Vull dir, tantes i tantes coses que són incomprensibles. Una llei de memòria tan indispensable com per evitar que es produgués aquest fet també tan irregular com que un criminal de guerra com Queipo de Llano tingués un espai públic de veneració per part dels nostàlgics del règim anterior, en última instància una dictadura. Algú s'imagina que hi hagués una tumba a una església alemanya venerant a un nazi d'aquells que van contribuir a que tants milions de persones ho passessin tan malament en una època del segle passat? Bé, bueno, jo crec que calia corregir aquesta situació tan irregular, tan anòmala. Malauradament, al final, no hem pogut comptar en una dreta democràtica, una dreta solvent, una dreta que passa pàgina del període anterior, però a més reconeixent que allò va ser un error històric. Al contrari, seguim vivint situacions que ens semblen molt irracionals. Escoltava, venint ara fa un moment per la ràdio, l'alcalde de Madrid ahir venerant la figura de Millán Astray, fundador de la Legió, que encara té una estàtua a Madrid i un carrer, quan este mateix alcalde va fer treure les plaques d'un fundador de la UGT en el seu moment a cop de martell, no? Vull dir, seguim tenint una de les dretes més carcamals de tota Europa i nostàlgiques permanents d'una situació que, repeteixo, no s'hauria de repetir mai més. I bé, és un problema. No obstant, jo estic molt satisfet de veure que les despulles de Queipo de Llano, Queipo de Llano, una persona que va signar més de 20.000 ordres d'afusellament de persones republicanes pel simple fet de ser-ho, inclús alguns per la seva orientació sexual, etc. És una persona que va donar instruccions per bombardejar famílies senceres que fugien de Màlaga cap a Almeria, la famosa desbandà, al seu moment, fugint del terror que havia imposat ell a la capital malaguenya on s'havien instal·lat les tropes anomenades nacionals, no? Bé, en fi, vull dir, només pel fet de que este criminal de guerra, repeteixo, hagi sortit de nit a fosques, quasi d'incògnit del lloc on estava enterrat, és una satisfacció moral que mereixíem haver tingut fa molts anys. Alguns diuen que això és una mena de revenja de l'esquerra. No és veritat. Una revenja hauria estat treure'l i llançar-lo a una cuneta fora del coneixement dels seus familiars, com tants i tants persones republicanes encara ho estan en aquests moments. Per tant, des d'aquesta perspectiva, una llàstima de veure que han passat els anys, però la dreta segueix sent exactament la mateixa dreta que va propiciar en el seu moment un cop d'estat contra un govern legítim que era el govern de la República. Uh-huh. Parlant de dreta, què t'han semblat aquestes declaracions de Ayuso, de la presidenta de la Comunitat de Madrid, acusant el govern de l'Estat de voler fer un cop d'estat contra la monarquia?
Bé, van en la línia actual. Ayuso és la més avantatjada alumna d'allò que s'anomena en aquests moments el trumpisme. És a dir, una persona absolutament ignorant de tot, que no sap absolutament res, parlo de Trump, però també parlo d'Ayuso, que utilitza per amagar les seues vergonyes de gestió política la desqualificació del contrincant, dient coses que l'únic que provoquen és una polarització de la societat que realment és molt perillosa. Estos dies, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, escoltava i em va semblar molt interessant la reflexió que feia l'expresident dels Estats Units, Barack Obama, en referència a aquest discurs permanent basat en moltes mentides, divulgades en una extensió molt ampla a través de les xarxes socials o a través de mitjans pagats, el perill que suposen per als sistemes democràtics d'arreu del món. Jo diria que el perill que suposen fins i tot per a la integritat del món tal com el coneixem en aquests moments. Són discursos sempre bel·licistes, discursos sempre que busquen la desqualificació del rival, discursos que no porten res ni en lo intel·lectual ni en lo ideològic, no porten absolutament res. Trump en aquests moments el que intenta és de que no, vull dir, controlar totes les institucions dels Estats Units, ja té el Tribunal Suprem, però també la Càmera de Representants i el Senat, controlar-ho tot per evitar que es pugui ser jutjat en el seu moment per delictes fiscals, que recordo que van ser aquells que han portat a la presó Al Capone, un famós delinqüent mafiós. No? Este senyor, l'única preocupació que té en aquests moments és no ser imputat per delictes flagrants, pel que surten als mitjans de comunicació, molt flagrants, o fins i tot per haver animat a que s'ocupés el Capitoli dels Estats Units. No? La Ayuso fa exactament el mateix. En uns moments en què la comunitat que tindria que governar està en una crisi fruit d'unes decisions incomprensibles d'acomiadament de professionals sanitaris, de tancament de centres d'urgències d'atenció primària, de decisions que no tenen res que veure en un mínim de racionalitat, vull dir, se cobrir les seues vergonyes atacant el rival per dalt, dient coses que no tenen el més mínim sentit. Tu creus, Gustau, vull dir, que podem pensar que Espanya avui és Nicaragua? És a dir, a Nicaragua, en aquests moments, el règim d'Ortega, és veritat, està tancant a l'oposició política. Si això fos Nicaragua, la senyora Ayuso estaria a la presó. Vull dir, és que és tan sumament poc comprensible. Bueno, en definitiva, detrás de tot això només hi ha diverses qüestions. La que comentava, incapacitat de plantejar una gestió com la que mereixerien els ciutadans de Madrid. En aquests moments la sanitat és un desastre, però hi ha moltes coses que són un desastre. Baixar impostos als que més tenen i, en definitiva, privatitzar tot allò que es pugui, per tant, posant en qüestió l'estat de benestar que afortunadament en aquests moments tenim. I el mal de tot això és que al costat de la senyora Ayuso no hi ha una persona que sigui mínimament raonable i responsable per dir-li: no, Isabel, esto no és verdad. Que tenia que ser el paper que tenia que jugar Núñez Feijóo. Però Núñez Feijóo s'ha demostrat que, a més de ser una persona profundament insolvent, que també, com Ayuso, pràcticament no sap res de res, ni tan sols llegir el que li apunten els seus assessors, a més s'ha posat al costat de l'ala més radical del Partit Popular, que en definitiva el que està aconseguint és que Vox vagi minimitzant-se. La figura de Vox com a alternativa i de suport a la dreta va caient en la mateixa mesura que va potenciant aquest paper trumpista de la Dia d'Ayuso i companyia. Per tant, és molt trist tot plegat, perquè en definitiva en aquesta dreta és molt difícil arribar a acords de millora de les institucions democràtiques. La prova està en el mateix Consell General del Poder Judicial. No? I és una llàstima, perquè jo crec que és indispensable que hi hagi un debat ideològic on hi hagi partits centrats, també si es vol partits radicals, però que entre els partits centrats, que té que haver un partit d'esquerres i un partit de dretes, tinguin la capacitat
d'arribar a acords en benefici de tots plegats, no? I això en aquests moments és absolutament inviable, i no perquè no s'hagin fet esforços per la part del govern actual, no? És una autèntica llàstima, em preocupa molt, perquè és algo que a Itàlia ha provocat uns efectes que ja es comencen a veure en la presència dels neofeixistes presidits per la Meloni, i altres països d'Europa, i fins i tot veurem com van les eleccions als Estats Units, bueno, sembla que van quallant en la ciutadania, i això és realment molt preocupant. Uh-huh. Sembla que hi haurà vaga de transportistes abans de Nadal. Sí, una vaga, fixa't tu, una vaga convocada per un sindicat minoritari presidit per un senyor que és, no sé si simpatitzant o afiliat a Vox, i que a més ni és transportista ni té llicència de camión, no? Vull dir, un nivell de manipulació molt gran, perquè segons diuen les associacions d'empresaris i autònoms transportistes majoritàries, els acords que en el seu moment van arribar amb el govern d'Espanya s'estan complint, i per tant no veuen la necessitat de, en aquests moments, crear una dificultat afegida a la que tenen els ciutadans com a conseqüència de la inflació. Tornarem a parlar de la història, no? Països que, com a conseqüència de vagues de transportistes molt bèsties i incomprensibles, van fer caure democràcies. Recordo el cas de Xile en el cop d'estat de Pinochet contra Allende. Malauradament, esperem que, no, que tingui un resultat anecdòtic aquesta vaga, perquè, repeteixo, no està fonamentada, sembla ser, en cap cosa que mereixi en aquests moments afegir patiment a la gent que ja patim quan tenim que complir la bossa de la compra com a conseqüència dels preus, no? Molt bé. Avui és notícia també que el govern de l'Estat ha descartat construir el magatzem temporal de residus nuclears centralitzat, el famós cementiri nuclear que Ascó va presentar candidatura. Finalment s'havia de fer a Villar de Canyes, a la província de Conca, i finalment, després de no tindre consens amb el conjunt de comunitats autònomes, el govern de l'Estat ha decidit descartar este cementiri centralitzat, este magatzem centralitzat, i que cada central es guarda els seus residus radioactius. Sí, l'any 2010 vaig tindre ocasió, estava treballant a la subdelegació del govern, i vam tindre l'ocasió, juntament amb la subdelegada i diputats, representants dels sindicats, alguns periodistes, d'anar a Brussel·les, a Holanda, a veure el magatzem que allà havien fet per salvaguardar aquests residus que tenen una duració in eternum, i com s'havia preparat aquell magatzem centralitzat. És veritat que la diferència entre Holanda i Espanya és que a Holanda de central nuclear sols n'hi ha una, i a Espanya tenim 7 reactors, 5 centrals, 7 reactors, i això significa que els residus s'han de moure per tot l'estat. En el seu moment se creia que podia ser una alternativa a l'exemple holandès, no va haver la capacitat d'arribar a un consens entre comunitats autònomes, tot i que jo el que vaig veure a Holanda, la veritat és que, he de dir-ho amb sinceritat, a mi m'ha semblat interessant, no? Primer, segurament és el lloc més protegit, més segur de tot Holanda. Després, la quantitat de llocs de treball que genera, fins i tot treballs d'un nivell de qualitat, inclouen investigadors, etc., i que a més garanteix que aquests llocs de treball es perllongaran durant molt de temps. Hi havia coses que trobava positives. Bé, no vam arribar al consens. En el seu moment el govern de Rajoy va voler implantar-ho manu militari a Villar de Canyes, que el municipi sí que està interessat, però la comunitat autònoma plantejava molts de problemes, i al final s'ha quedat en no res. Mentre estan aquests residus, en aquests moments, ens costen molts diners, perquè una part estan a França. Tenim que portar-los a un magatzem francès, i ens costa milions d'euros pràcticament cada dia, no?
bueno, que al final s'arribi a una conclusió, no podem, no pot passar més, hem de trobar una solució, s'arribi a la conclusió de que cada central tindrà que construir el seu magatzem, doncs me sembla bueno, una situació raonable, donat que no hem pogut arribar a cap altre acord que ho fos millor, no? A la vegada sembla que s'està plantejant ja en un horitzó molt llarg de fer este gran magatzem, preparar, pues, convenientment tot allò que ha d'ajudar a tindre consens per a que aquests residus algun dia facin cap a un magatzem únic. Bé, me sembla bé, ja, no, donades les circumstàncies que hem viscut en aquests 12 anys des de la nostra visita a Holanda, pues, bueno, pues, si no hi ha cap altra alternativa, pues, haurem de buscar-ne una que almenys eviti seguir gastant-nos uns diners que realment el que fan és encarir el preu de l'energia, i en aquests moments que el preu de la llum és el que és, pues, francament, fa de bon comprendre que se trobi una solució com la que ara en aquests moments planteja el Ministeri. Molt bé. Abans te referies a la situació política als Estats Units, estem pendents dels resultats de les eleccions de mig mandat a Estats Units, no? Saber si Trump encara té recorregut polític. A veure, segurament que el tindrà. El que també és veritat és que, d'acord, malgrat que el resultat de les eleccions, fixa't tu, Brasil, que és un país en aquest aspecte molt menys desenvolupat que els Estats Units a nivell d'estructura democràtica i electoral, vam tindre les eleccions a nivell de tot el país en unes hores. En canvi, als Estats Units, aquestes eleccions parcials, sembla que tardarem dies o setmanes en saber com han quedat, no? Hi ha una bona notícia, que és que allò que s'esperava, que Trump arrasaria i tindria majoria absoluta a les dues cambres, a la de representants ja la té, però el Senat no la tenia, en aquests moments estan entredit. Hi ha alguns estats on pareixia incontestable la victòria de Trump, o dels seguidors de Trump, hi ha victòries importants als demòcrates. Per tant, la cosa pot quedar molt justeta. I això és important, no tant perquè jo penso que Trump seguirà mantenint la voluntat de presentar-se com a candidat del Partit Republicà a les properes eleccions als Estats Units, sinó perquè si tingués les dues cambres a les seues mans, podien invalidar qualsevol qüestionament judicial de les seves actuacions, tant polítiques com empresarials, que apunten a ser realment delictives i que podien provocar condemnes que li impedissin presentar-se. Trump, hem de mentalitzar-nos tots, és un perill, però no és un perill per als estadounidens, és un perill per al món. Vull dir, ja tenim un psicòpata que és Putin, tindre dos psicòpates entre les dues potències més importants del món en un àrbit com és Xina, que siguin mantint unes estructures comunistes que de moment fan d'àrbit de la política internacional, però veurem quines intencions acaben portant, realment ens ha de preocupar. Ens ha de preocupar a qualsevol persona que estigui una miqueta al tanto del que passa a l'actualitat política del món. Veurem què passa amb les eleccions americanes i sobretot si el Partit Demòcrata també s'ha d'afanyar o no a buscar un altre candidat, no, per a les properes presidencials, perquè estem veient símptomes de preocupants, no, en Joe Biden. Biden era un president vell en la paraula, és més jove que Mariano, però jo... Envellit, parlant, no? Més que vell, envellit, no? És a dir, és un personatge envellit. Mariano és una persona que segueix tenint una frescura, malgrat tindre els 80 anys, que permet... te permet tindre una conversa amb ell absolutament claríssima i dius, no han passat els anys, no? En canvi, el senyor Biden és una persona de tot el contrari, hi ha moments inclús que pareix que se'n vagi una miqueta, no? Sí. Jo penso que els demòcrates haurien d'aprofitar aquesta oportunitat per situar-se, moure's una miqueta d'aquest centre acomodatici que han ocupat, plantejant polítiques més progressistes
que permetin sortir de la pobresa a molta gent que ho està passant malament. Hi ha molta gent que voten a Trump perquè no confien, que ho estan passant malament, però no confien en les solucions Biden. I això el que hauria que portar el Partit Demòcrata és a buscar solucions, probablement una miqueta corregudes a l'esquerra. Sabem que als Estats Units, en aquest aspecte de dreta-esquerra, és bastant original. No? Vull dir, aquella persona, fins i tot en una ideologia socialdemòcrata, ho té molt complicat. Només cal pensar i veure en aquelles propostes que feia Barack Obama d'apropar-se a un sistema de benestar com el que tenim nosaltres, la quantitat de crítiques que li van portar-li per sectors fins i tot del seu propi partit. No? Però jo sí que penso que aquesta situació del trumpisme el que té que fer és que el Partit Demòcrata se centri una mica, però una mica més cap a l'esquerra del que ho ha estat històricament. Molt bé, parlem del Barça, que ahir va guanyar el Barça al camp de l'Osasuna amb 10 jugadors, un arbitratge molt discutit. Parlem en primer lloc del partit. Amb molt de patiment, i jo m'agradaria dir dues coses en la màxima contundència, tant una com l'altra. La primera part del Barça és una primera part absolutament inadmissible. Hi ha jugadors que van mostrar que no estan en aquests moments en la categoria suficient per portar una camiseta com la que porten. I lamento dir-ho, però la manera en la que va sortir el camp Busquets és una manera que no me la podem permetre. Va tindre 4 pèrdues de pilota prop de l'àrea, una d'elles ens va costar el gol, I jo crec que aquesta primera part és una primera part per esborrar i que Xavi tindria que prendre nota de que les coses així no poden continuar. En aquests moments a la Lliga les coses ens van relativament bé, però jugant així tindrem més d'una rabiada en el que ens queda de competicions arreu, les d'Europa i les nacionals. La segona, encara amb més contundència. Hi ha dos àrbits a la Lliga Espanyola que no puc veure ni en pintura. Bàsicament perquè es pensen surten al camp per ells que siguen els xèrifs de l'oeste que tenen dret a tot. Un d'ells és Mateu Laós, que a més té un reglament particular segons qui jugui per aplicar-lo com li sembli convenient, i l'altre és el Gil Manzano. Gil Manzano, al minut 5 de la primera part, vaig dir, avui expulsarà Lewandowski. Una falta que li van fer a Lewandowski, que ell va fer allò que fa de queixar-se, perquè és veritat, li fan uns marcatges que són absolutament increïbles, que no es pitiguin faltes. Dic que avui l'expulsarà. I efectivament, ho va expulsar. Gil Manzano és una persona que al Barça li ha expulsat a Messi, a Neymar, a Suárez i a Lewandowski, pòquer. És a dir, li feia falta la figura, la quarta figura, Lewandowski. Ara ja es podrà jubilar dient, jo vaig expulsar els millors jugadors que el Barça ha tingut en els anys de glòria i d'això. Me sembla fatal. A sí, part crec que de 33 partits que ha arbitrat el Barça, ha expulsat a 14 jugadors. Doncs ja està dit tot, no? Però a part d'això, és un àrbit que és fallon, és un àrbit que no n'acerta ni una. Ahir, a la jugada del gol, primer hi ha un córner que pita que no és, i després hi ha una falta del jugador que marca el gol de l'Osasuna, que és una falta clamorosa, on ni tan sols se'n va a veure la pantalla. Suposo que això és culpa del VAR. Però vaja, vull dir, jo de veritat m'agradaria que tant un com l'altre, tant Mateu com Manzano, es jubilessin quan abans, perquè és impresentable, vull dir, és tan inadversió. Jo ja no diré si són mals o bons àrbits. Quan piten contra el Barça són molt mals àrbits, que actuen sempre en un reglament que pareix fet en contra dels interessos que defensem els culers, i això no és impartir justícia. I des d'aquest punt de vista, molta indignació. Me'n vaig anar molt enfadat a nit a dormir. Vull dir, la primera part, perquè em va semblar una primera part de vergonya, però després l'actuació de l'àrbit, vull dir, jo no justificaré mai el que va fer Piqué a la mitja part, que li va provocar la seva expulsió i acabar d'aquesta manera tan... tan poc bonica la seva carrera futbolística, però entenc l'emprenyament que tenia que haver. És més, jo si hagués estat entrenador del Barça i la nit m'expulsen, segur, perquè ja, és que no es pot aguantar, és que ja, tens delanters, a Lewandowski té 35 anys i només l'han expulsat 2 vegades en la seva carrera futbolística, 2 vegades, la segona ahir, Gil Manzano, per favor, és que un delanter que li fan de tot dins l'àrea.
Ahir, en una de les jugades, podia haver pitat falta o no? Li havien fotut una colzada? Es va mirar si li havien fet sang? Bueno, se pot pitar o no? Però el que no pot ser és que només fa dues faltes en tot el partit i li ensenyen dos targetes una detrás de l'altra. A més, ensenya. Vull dir, se va veure que Manzano se ho passava bé ensenyant-li les dues targetes. A més, és inadmissible, francament inadmissible. Però bueno, anem líders, ara s'acaba la competició primera fase, veurem com tornen els nostres jugadors després del Mundial i en fi, com somiar no costa res, doncs seguirem somiant en guanyar tot allò que queda. A la segona part el Barça va jugar molt millor, fins i tot jugant amb 10 jugadors, i els canvis van ser encertats, no? Xavi se va arriscar i li va sortir bé. Jo vaig patir, vull dir, jo potser que l'hagués fet una miqueta abans, em penso que era el minut 70 i pico, jo potser que n'hagués fet una miqueta abans. La segona part va ser infinitament millor que la primera. I després destacar una setmana més, un jugador jove que té una projecció brutal, que el pots posar-lo a la dreta o a l'esquerra on vulgues, que segur que et farà un bon paper, que és l'Alejandro Valde. És un gran descobriment. Jo n'havia sentit parlar molt bé d'ell, l'havia vist jugar al Barcelona bé i sempre tenia aquells dubtes, però penso que ha agafat una experiència al camp que la veritat és que segurament que Luis Enrique se l'acabarà emportant al Mundial, perquè en aquests moments un jugador tan polivalent no té preu per a qualsevol equip, no? I han fet un gran descobriment, i en això doncs, cal donar també valor a un entrenador valent, que en aquest cas Xavi, que li ha donat les oportunitats de poder-ho demostrar. Ara tindrem el Mundial i després ja es reprèn la Lliga a partir del 31 de desembre contra l'Espanyol, i ja sabem quin serà el rival per a l'Europa League, no? Aquella competició que sempre fa una mica de mandra de jugar quan ens eliminen de la Champions, però que després, si ens toca un rival com el Manchester United, és un partit atractiu, no? No tenim sort en els sortejos, vull dir, ja tant te fa que sigui una competició com l'altra, sempre ens toca el coco. De tota manera, per a guanyar una competició, és a dir, per arribar a la final i guanyar-la, has d'enfrontar-te quasi sempre contra els millors. Per tant, si ara et toca jugar contra el Manchester, doncs benvingut sigui, i a demostrar que nosaltres som el Barça. Ells són el Manchester, però nosaltres som el Barça. I un Barça jugant com va jugar la segona part i millorant alguns aspectes o corregir, recuperant lesionats, el Barça té que ser superior al Manchester. És més, el Manchester en aquests moments penso que va el quart o el cinquè de la Lliga de la Premier. Aviam, no mos ha de fer tanta temor. A mi em faria temor el Manchester City, però el Manchester United en aquests moments no és un equip que, en principi, clar, és un equip que el nom marca, però bueno, jo penso que, tot i jugar el factor camp a favor d'ells, penso que el podem superar. Molt bé, Miquel Castelló, moltes gràcies per vindre avui al programa, la primera columna, i fins la propera. Gràcies a vosaltres, fins la setmana que ve. Bon dia.